Hola a tots i a totes! El que avui farem és realitzar la nostra capsa dels petons. Què és la capsa dels petons? Bé, doncs és una eina a la que poden recórrer els nostres infants quan es senten tristos, quan es senten enfadats, quan troben a faltar algun familiar, algun company de l'escola. I en aquesta situació ens pot anar molt bé perquè puguin identificar les seves emocions i enviar petons. Aquesta capsa la podem introduir amb alguns contes que parlen de petons, com ara Vull un petó, Petons perduts o De quin color és un petó. Us deixaré l'enllaç dels contes aquí baix a la descripció del vídeo perquè pugueu clicar i veure'ls. Una altra manera d'utilitzar aquesta capsa no té per què ser la capsa dels petons, pot ser perfectament la capsa de les emocions i dins podem introduir imatges dels nostres fills, mostrant una emoció trista, enfadada, contenta, inclús podem també dibuixar-les, introduir-les i a partir d'aquí que ells experimentin i relacionin les seves emocions. Bé, doncs, ja tenim la nostra capsa dels petons. A l'obrir-la podem introduir petons pel nostre germà, pel nostre pare, pels nostres companys, i podem posar-hi el nom dels nostres companys. I també podem introduir imatges dels nostres familiars, dels nostres amics. Espero que us hagi agradat i esperem veure la vostra capsa dels petons o de les emocions. D'acord? Moltes gràcies! Molts petons!